Els iaios i iaies de Tortosa, estem molt agraïts als avis i àvies de Reus que van venir a explicar-nos el que fan allà i ens solidaritzem completament amb els objectius d'ells. Nosaltres volem, comencem avui, és la primera concentració que fem, som un bon grup de gent i volem els presos polítics a casa i els exiliats a casa, ja, els volem ja.